Hola, bona nit. Gràcies per haver vingut en aquest nou concert, en aquesta edició especial que fem amb motiu del 150è aniversari d'aquesta casa, dels Lluïsos d'Horta. Aquest any, que estem tot l'any de celebració, aviam si ja ho entenem fins al final, ja es va acabant, doncs avui tenim un acte especial, un acte que ens fa molta il·lusió. Aquest any també que hem rebut doncs, la Creu de Sant Jordi, com tots vosaltres sabeu, i per tant doncs, que ens dona aquesta empenta i aquestes ganes de continuar com a mínim 150 anys més. Aquest reconeixement que en certa manera és la gratitud que podem oferir doncs, a tots els socis, tant els fundadors com tots els socis que durant aquests 150 anys han treballat i han fet que aquesta casa doncs, tiri endavant en el teatre o en qualsevol altra activitat, en música, i avui concretament doncs, ens centrarem en el jazz. Des de Lluïsos d'Horta també portem 9 anys fent els vespres de jazz, sabeu que fem un concert de jazz cada mes, que us convidem el proper 12 de novembre amb el concert que també farem aquí, damunt de l'escenari amb la copa de cava, com fem habitualment, cosa que avui no podem fer perquè sembla ser que som uns quants, i doncs això, fa 9 anys ja que ho estem fent. El jazz que també tenia una arrel en el nostre cas doncs amb algun grup que havia iniciat en aquesta casa. El grup que avui ens visita és la Locomotora Negra, com vosaltres sabeu, que per cert el proper 2 de desembre actuen al Palau de la Música Catalana. Avui gaudireu de la proximitat i de poder-los veure de més a prop. I aquest grup en l'any 1968 ja es movia alguns dels seus components per aquesta sala. Tant el Ricard Gibio, fundador, director de la Locomotora Negra, com el Carles Gibio, el germà, doncs ja intervenia doncs, amb els grups de teatre que es feien en aquell moment. En aquell moment doncs, hi havia un gran grup de creativitat, que era el grup d'estudis teatrals d'Horta, que vivia doncs, una de les èpoques més curioses d'aquesta casa, que va dir que el teatre n'ha tingut diverses, però una de les continuacions doncs, va ser en aquell moment, doncs, en el grup d'estudis teatrals, amb el Pep Montañés, Josep Bordeig com a president, i doncs, ja hi havia membres de Locomotora Negra que doncs, actuaven aquí, damunt d'aquest escenari, en aquestes mateixes fustes que avui tornen a tocar. També en el 125è aniversari ens van visitar, fa 25 anys d'això, i la Locomotora Negra també va venir a tocar aquí. I avui, en aquests 150 anys, doncs, estem molt agraïts i molt contents de que tenim la possibilitat de que novament doncs, ens vinguin a tocar el nou grup tots sencers en aquest acte. Per tant, no us haig de dir res, només encoratjar-vos a venir als propers concerts. També comentar-vos que el proper acte del 150 aniversari serà el concert de la Maria del Mar Bonet, que també celebra els seus 50 anys d'artista i que començarà aquí, perquè en el seu moment també doncs, va començar aquí i bé, doncs, també esteu tots convidats a assistir a aquest acte. Per tant, només agrair en els membres de la Locomotora Negra, doncs, tota la seva col·laboració, que sempre és magnífica i que sempre està a la nostra disposició cada vegada que es demanen. Moltes gràcies i que gaudiu del concert.